Aquesta terra és la nostra vida. L'hem de seguir cuidant. Vinimos aquí a trabajar, a buscar un futuro mejor y lo encontramos. Hay que defender todo lo que conseguimos. Eivissa és ca nostra, però cada dia és més difícil viure. Sense habitatge no hi ha futur. La educación, la sanidad, la atención a nuestros mayores. Defendamos nuestros servicios públicos, porque sin ellos no habrá igualdad. Volen esborrar la memòria de les dones. Volen esborrar la lluita per la igualtat. Però no ho aconseguiran. No mos faran callar. Eivissa és la nostra illa. Una illa diversa. Una illa acollidora. Una illa oberta. Amb una història, una llengua i una manera de ser que volem mostrar al món. Ara toca lluitar. Lluitar pel present i pel futur de la nostra illa. Lluitant per la nostra terra. La Eivissa por la que tanto hemos trabajado. Lluitam pel nostre futur. Perquè ningú es quedi endarrere. Lluitam pels nostres drets. Lluitant per Eivissa. Lluitant pel que estimam.